19 restaurants i 4 pescateries de Deltebre ofereixen menús i lots especials en una nova edició de les Jornades Gastronòmiques del Musclo, que tenen lloc des d'este dijous, dia 20, i fins al proper dia 30. Estar orgullosos, les Jornades Gastronòmiques del Musclo han sigut un èxit. Avui tenim un èxit de participació, 19 restaurants, 4 pescaderies, en les quals ens han ficat en valor producte que és el Musclo, que és un producte molt d'aquí, que és un producte que ens identifica moltíssim i que és un producte que hem de revaloritzar i hem de donar el valor que té, que ja ha començat a estar molt apreciat per tot el que és Catalunya i el resto de l'Estat. Les jornades han augmentat en restaurants participants fins a 19. Des de l'Ajuntament de Deltebre es mostren satisfets per aquest augment en les col·laboracions i destaquen que les Jornades del Musclo donen a conèixer el producte de proximitat i a la vegada creen un nou actiu turístic. La ciutadania del Delta els pugui gaudir i pugui despertar aquesta força i orgull que representa el nostre producte local, no? Avui materialitzat i simbolitzat pel Musclo, i per l'altra banda també que sigui un pol d'atracció a visitants, un territori emergent en el sector turístic com és el Delta. Com més atractius turístics li pugues donar, doncs millor és l'oferta perquè els visitants puguen trencar l'estacionalitat típica del turisme familiar i que també apostéssim durant tot l'any per un turisme molt més especialitzat. Enguany, a més, les previsions de la collita del Musclo són bones a la Badia del Fangar gràcies a les bones condicions climàtiques. Aquest any, per sort, el clima ens està donant una ajuda i creiem que es podrà salvar tant el Musclo de tamany comercial com la cria. I actualment fem uns 800.000 quilos en total a la badia. Les Jornades del Musclo s'han presentat just aquest dimecres al bell mig de la Badia del Fangar.